Bon vespre a totes i a tots. Em toca presentar aquesta masterclass vinculada al curs de cultura grega d'Arqueonet. Ho faig en nom d'Arqueonet. M'ho ha demanat en Felip Massó, que s'excusa per una coincidència que avui tenia, li feia molta il·lusió venir, i també ho faig en nom dels responsables del Museu d'Arqueologia de Catalunya que ens acull. A vegades hem comentat entre Arqueonet, pujar al museu, aquella pujada, però avui és d'aquells dies que està més que justificat. Es veure plena que està la sala, la capacitat del carrer, les aules del carrer Sepúlveda quedarien col·lapsades. I a més ho faig la presentació amb molta alegria, de veritat. Ja paga la pena d'entrada venir i veure una sala tan plena com avui, més quan coincideix, per exemple, amb esdeveniments com un partit de Champions del Barça, que és com una mena de llei de Murphy. Sempre que em toca presentar algun dels nostres conferenciants, aquell dia el sorteig haurà fet que passin això. Ja és una constant també. Potser és la primavera, que fa que hi hagi més gent, no ho sé, l'hora no, perquè no ha canviat, el lloc tampoc, la pujada i la llunyania del metro o del bus és la de sempre, l'autobús. Potser serà Troia, algo té la guerra per antonomàcia, el referent cultural del que sempre crec jo que s'aprèn i espero que aprenem alguna cosa nova, malgrat els molts interrogants literaris, arqueològics i històrics que l'envolten, o potser també és el conferenciant, del que m'atrevo a dir que és un dels darrers savis, en majúscules, en el sentit clàssic, que ens queden, d'aquells savis creats amb paciència en una universitat ja desapareguda gairebé, dedicada a formar investigadors i a difondre cultura, fins que van venir uns corrents que deien que a la universitat havien de buscar l'excel·lència i què sé jo, i l'únic que han aconseguit, la veritat, és que alumnes i docents anem tots de corcoll, però bueno, és una opinió també personal. A més, és savi, també ja dic, perquè és coautor d'alguns llibres com Saviesa grega arcaica, per tant, que treballa el tema és d'alguna cosa queda. Bé, el doctor Jaume Pòrtolas és nascut a Barcelona el 1949, és catedràtic de filologia grega a la Universitat de Barcelona des de 1992, ha dirigit 16 tesis doctorals i encara acabarà alguna més, també és autor o coautor de, pel cap baix, 135 treballs, perdona'm si en deixo algun, ara no és el moment de fer comptabilitat. No els enumeris. No els enumero. I a les darreres dècades del segle XX va treballar especialment als lírics arcaics, amb llibres monogràfics i articles sobre Píndar, Arquíloc, Hipònax i altres autors contemporanis, però ja en el nostre segle sobretot s'ha centrat especialment en el tema homèric, en llibres com La Ilíada, Homer entre la història i la llegenda, publicat a Barcelona el 2008, Premi Nacional de Literatura el 2009, i després ha tingut sempre una gran vinculació sobre la literatura dels clàssics, com han influït en la literatura catalana. Ha fet treballs com Ulisses ja no viu aquí, notes sobre el món d'Ulisses segons Mercè Rodoreda, també Pere Bosch Gimpera i la tragèdia grega, és a dir, ha tingut una vinculació sobre la projecció del món grec en la cultura catalana, però aquest interès natural per la seva llengua materna no ha restat que dediqués un nombre considerable de treballs científics al món mundial i bueno, doncs els ha publicat en castellà, en francès, en italià, en anglès, de tal forma que és un dels nostres representants de la universitat més poliglotes que jo conec. Per acabar, només vull assenyalar algunes obres que ha fet, per exemple, una que a mi m'interessa més, tot i que ell diu que és un discurs més convencional, però que jo trobo molt interessant, Dos cops jove i dos cops baixat a la tomba, Tradicions biogràfiques i escatologia a l'antiga Grècia, un llibre publicat a Barcelona el 2013, que és de pas el seu discurs d'ingrés a l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, de la qual és membre, i ja, per no abundar les seues publicacions, entrem al tema. Com deia Tucídides, els homes, mentre estan en conflicte, admiren més la guerra que els ocupa. Ell pensava en la seva època, en la coneguda guerra del Peloponès. Avui podríem pensar en la dissortada sort de Síria i els conflictes que tenim nosaltres, però Tucídides també deia que amb el temps els homes tornen els ulls
el passat, i aquest, el cas més evident, és el de Troia. Jaume, quan vulguis. Moltes gràcies. Se sent? Jo tinc molt poca veu, de manera que si no us sentiu bé, aviseu de seguida. Us ensenyo primer el guió que potser hauria hagut d'imprimir, però és igual, el teniu aquí a la vista. Això és més o menys un resum, un guió del que us penso explicar, i anirem tornant periòdicament per si ens perdíem. Però començarem d'una imatge, començaré a partir d'una imatge, i és aquesta imatge. Per entrar en matèria, ja ho veieu, efectivament, guerres, destruccions, incendis i ciutadelles. Per entrar en matèria, m'agradaria començar llegint, en traducció catalana, una pàgina autobiogràfica força coneguda de Heinrich Schliemann, l'excavador famós de Troia, una pàgina en la qual explica un presumpte record de quan ell tenia 7 o 8 anys. Ho llegeixo, la traducció és meva i no és directa, ho vaig treure d'una traducció anglesa. Encara, diu Schliemann, que el meu pare no era pas un erudit ni un arqueòleg, sentia passió per la història antiga. Sovint em parlava amb entusiasme del destí tràgic de Pompeia i d'Herculà i em feia la impressió que creia que l'home més feliç del món fos aquell que tingués temps i diners per visitar les excavacions que es portaven a terme allí. La família de Schliemann era molt modesta i en l'època de Schliemann, precisament, les excavacions a Pompeia i Herculà no és que avancessin molt de pressa, però eren un tema d'interès constant, diguem. També em parlava amb admiració de les grans proeses dels herois d'Homer i dels fets de la guerra de Troia. En mi hi trobava sempre un defensor abrandat de la causa troiana. Em vaig entristir molt quan li vaig sentir explicar que Troia havia estat destruïda tan completament que no havia quedat ni un sol vestigi de la seva existència. Això és el que diu el pare al fill, i aquesta era l'opinió comuna, corrent, pràcticament unànime, als anys centrals del segle XIX. Llavors, un es pot imaginar la meva alegria quan el 1800, era abans del que jo deia, el 1829, quan jo tenia, jo no, Schliemann, quan Schliemann tenia uns 8 anys, el pare em va regalar per Nadal la història universal del doctor Georg Ludwig Jährer, que és aquesta, és d'on he tret aquesta foto. No us penseu, com que l'anècdota és cèlebre i el llibre era un llibre per infants molt corrent a l'Alemanya vuitcentista, especialment en l'època del Kaiser, però ja des d'abans, com veieu, l'he trobat per internet sense cap mena de dificultat. Hi havia un gravat, precisament aquest gravat, que representava l'incendi de Troia amb les enormes muralles, ja les veieu, i les portes Essees. Jo no sé si això són les portes Essees, però és el que diu el text. Enees se n'escapava portant a coll i vel el seu pare Anquises i agafant el fillet Ascani per la mà. Jo llavors em vaig posar a cridar: pare, vos estàveu equivocat. Jährer ha d'haver vist Troia, si no, no l'hauria pogut representar tan bé. No deixa de ser exageració, perquè jo no trobo que estigui molt ben representada, no d'una manera molt detallosa, però bé, és el comentari d'un nano de 8 anys, no us en oblideu, eh? Fill meu, em va contestar ell, aquesta imatge és tan sols un producte de la imaginació. És evident que és un producte de la imaginació, però quan jo li vaig demanar si l'antiga Troia tenia unes muralles tan enormes com les que es veien en el llibre, ell em va contestar que sí. I jo li vaig replicar: pare, si unes muralles com aquestes han existit algun cop, és impossible que hagin estat arrabassades del tot, arrasades del tot. N'hi han d'haver quedat grans ruïnes, només que ara deuen estar amagades per la pols de tants segles. Espavilat, no, el nano? Però bé, ell em va dir que la cosa no era pas així, però jo em vaig mantenir tossut en la meva opinió i al capdavall ens vam posar d'acord que quan em fes gran jo excavaria Troia. És la moral d'aquesta història. El nen a 18, a 8 anys decideix la seva vocació futura.
naturalment la història no és veritat, com la immensa majoria dels records d'infantesa que expliquen els adults. Una altra cosa és que és una història molt interessant, però és més interessant, jo m'imagino, o almenys és així com la vull enfocar jo, per entendre què podia representar Troia en l'imaginari d'un infant o d'un adolescent. Ja us ho he dit ara exactament, és l'any 1829, per tant, és una Alemanya encara en ple romanticisme que, de totes maneres, els universitaris i els intel·lectuals ja prenen el camí cap al lloc que després s'anomenarà el positivisme. Bé, tornem. Sap una mica de greu confessar, doncs, que els estudiosos contemporanis han establert, més enllà de qualsevol dubte raonable, que Schliemann s'empescà de cap a cap aquest amable record infantil. El gran excavador va ser tota la seva vida un mentider compulsiu, fins al punt va arribar a inventar-se en les seves memòries una entrevista que li havia concedit el president dels Estats Units, i no era veritat en absolut. Però bé, ara no ens interessen les mentides de la Schliemann. El que m'interessa és subratllar el que us he dit ara, la fascinació que la contalla sol provocar amb independència de si és veritat o no. La idea d'una ciutat rica, opulenta de fet, poderosa, defensada per unes muralles formidables, però que malgrat tot és destruïda sang i foc, que els enemics l'esborren del mapa, de tal manera que la posteritat pot arribar a posar en dubte si ha existit o no ha existit mai de debò, això té un quelcom que ens atrapa. I el meu objectiu primer, no l'únic, el primer objectiu d'aquesta xerrada d'avui seria preguntar-me amb vostès en què consisteix una mica aquesta fascinació. Aquesta fascinació per una imatge d'una ciutat damnada, condemnada. La resposta més freqüent, la que jo suposo que he donat fins i tot més una vegada a classe, és que aquest fetill es deu, aquesta fascinació es deu al fetill de la poesia d'Homer. I no és una mala resposta del tot, però la cosa no va només per aquí. En qualsevol cas, la resposta, la culpa la té Homer, no funciona per al text de Schliemann que acabem de llegir. Schliemann tenia 8 anys, no diu enlloc que hagi llegit ja la Ilíada, encara no l'havia llegit i de fet no la va llegir fins força més tard. De moment, el que feia l'infant de 8 anys és escoltar només els relats del seu pare. Per altra banda, molts de vostès, gairebé tots, suposo recordareu que la Ilíada no narra aquest episodi. La Ilíada no explica la destrucció de Troia ni tampoc la fugida d'Enees de la ciutat incendiada. S'atura molt abans la Ilíada, amb les morts paral·leles de Patrocle i d'Hèctor, la mort de Patrocle al cant 16, la d'Hèctor al cant 22, i els funerals respectius de l'un i l'altre, que són el cant 23 i el cant 24. L'últim cant és el rescat per Príam del cadàver del seu fill, i tot això passa bastant abans d'aquest darrer últim dia de Troia. Llavors, a través del seu presumpte record d'infantesa, doncs, Schliemann no apuntava al fetill excepcional de la poesia homèrica, sinó una cosa diferent. Allò que abocava és, jo diria, un relat arquetípic. Podríem dir que abocava el mite de Troia, no la realitat històrica que no es coneixia, el mite, tampoc la poesia que ho celebrava, sinó una imatge mítica. Llavors, analitzar els elements constituents d'un mite, en general, és una tasca bastant complicada, ja ho sabeu, i ho és especialment quan es tracta d'un mite que des del punt de vista cronològic ha tingut una vigència tan dilatada, tan llarga, tan contínua, com el mite de Troia. Tot amb tot, avui intentaré destriar alguns elements d'aquest mite d'una ciutat destruïda, podríem dir de la ciutat destruïda per antonomàsia. Torno al meu guió. Us feu una idea, fixeu-vos-hi que he començat parlant del record d'infantesa de Schliemann, ara parlarem dels mites i realitats de la ciutat destruïda,
I després m'aniré fixant en aspectes concrets d'aquest mite. El fet que el desastre és fatal, inexorable, el fet que és producte d'una voluntat divina, però no de la divina providència, diríem nosaltres, sinó d'una voluntat divina com frívola, com comparativament irresponsable, i tenint en compte que, en fi, que parlo en un museu arqueològic, la darrera part la destinaré, el darrer terç de la xerrada, a la fascinació que els antics, com els moderns, especialment a partir del romanticisme, han experimentat per les ruïnes, i una mica de la Troada com un camp no tant d'excavacions, sinó com el que modernament s'anomena un indret de la memòria. Però bé, de moment anem pels mites i realitats de la ciutat destruïda, és a dir, pel meu apartat 2, diguem-ho així. Quan dic mite, fixeu-vos-hi que no vull dir que a la base d'aquest mite no hi hagin experiències humanes reals i viscudes. Quan dic que hi ha experiències a la base reals i viscudes, tampoc vull dir, però, que avui haguem de parlar, aquest seria el tema d'una altra o de moltes altres conferències, de la possible realitat històrica de la Guerra de Troia. No és d'això del que m'interessa parlar avui. Tampoc no m'interessa si la Guerra de Troia té un fonament històric objectiu, en té molts, en què, vull dir, no entraré en la discussió ja famosa de si és la Troia 7A o la 8, no és el nostre tema avui. Avui parlem, ja ho heu vist des de bon començament, de productes de la imaginació, però diguem, els productes de la imaginació són tants productes humans com ho puguin ser les muralles, no sé si m'explico. Va bé, doncs la conquesta i destrucció d'una ciutat era evidentment una experiència extrema, però prou corrent a Anatòlia, a Mesopotàmia, al Llevant, entre el tercer i el primer mil·lenni abans de Crist. Parlem d'un període de temps dilatadíssim, com ho ha estat després, per altra banda. Per desgràcia, ara ho deia en la presentació l'Ignasi, que en fi, i al·ludia a la guerra de Síria i a d'altres que podries haver al·ludit, a tants i tants altres indrets i en tantes i tantes èpoques. En el món antic, la rutina infligida a una ciutat conquerida és sempre la mateixa, si fa no fa. S'anorreen els centres del poder espiritual i temporal. En el llenguatge de l'època diríem es destrueix el santuari i el palau. Els supervivents en armes militars són degollats. Les dones naturalment són violades. No vull dir que sigui natural violar-les, sinó que és la rutina en aquest context. Les collites incendiades, les riqueses saquejades i els individus laboralment útils d'un i altre sexe reduïts a mà d'obra esclava i habitualment deportats. Fixeu-vos-hi que és una rutina atroç, però ho he presentat en termes de rutina perquè era el protocol normal, ja ho enteneu. Val la pena, però, que ens fixem que, ja ho he dit, que el motiu de la ciutat inexorablement condemnada a la destrucció és molt més antic que no pas la Ilíada. Molts segles abans de Grècia. Clar, per nosaltres, quan jo era estudiant, i potser encara es diu de vegades ara, la tradició occidental comença a Grècia. No discutirem ara si això és veritat o no. En cert sentit ho és i en un altre sentit no ho és. En tot cas, el que és evident és que el món no començava amb els grecs, que els grecs, sobretot en l'època arcaica, van ser, i en les altres també, especialistament en el període formatiu de la seva pròpia, identitat cultural. Hi ha tota una època que s'anomena orientalitzant, i no és precisament per atzar que s'anomena orientalitzant. Van rebre un impacte d'importància incalculable de les tradicions que els precedien, sobretot això que deia Anatòlia, a Llevant, el món de Siro-Fenícia, i una mica en el rerefons Egipte i Mesopotàmia, especialment Mesopotàmia. Tot aquest món influeix en el que per nosaltres és la jove cultura grega, i ho era per a ells. Però els joves també tenen avis, tot i que de vegades... Doncs bé,
molts segles abans de Grècia, el motiu de la ciutat inexorablement condemnada a la destrucció és molt més antic que no pas la Ilíada. Ja es troba en moltes obres poètiques religioses del Pròxim Orient Antic. Entre aquestes obres, potser les que s'inscriuen més bé en la tradició de la qual la Ilíada es pot considerar un espècimen irònic, per nosaltres inaugural, però en termes cronològics absoluts ja tardà, només us en diré dues o tres, entre altres coses perquè aquest és un terreny en el qual jo no em sento del tot còmode. Venint, ho dèiem amb l'Ignasi, és un dels terrenys en els quals la recerca progressa més de pressa, però és més difícil de seguir pels no especialistes, pels que no sabem, no som assiriòlegs i no sabem llegir els textos cuneiformes més que en traduccions angleses o franceses. Bé, però de totes maneres no volia deixar de citar algunes d'aquestes obres. Un, el poema sumeri sobre la maledicció d'Agadé. Dos, la llegenda de Naram-Sin en llengua acàdia. Vaig dient-ne en llengües diferents. El poema La maledicció d'Agadé és en sumeri, la llegenda de Naram-Sin en llengua acàdia. Les dues són llengües de la vall de l'Eufrates, ja de la part més meridional, ja tocant el golf pèrsic, sobretot Sumer, que és el que estava més a la vora del mar. I d'una manera molt especial, la cançó de l'alliberament, com se sol traduir, que és un text hitita, i del qual dels altres he fet servir traduccions franceses i angleses de la cançó de l'alliberament hitita també, però a més n'hi ha una òptima traducció castellana de l'Albert. Des del punt de vista temàtic, ja m'estalviaré de fer un relat llarg d'aquests textos, però no volia deixar d'abocar-los, almenys encara que fos d'aquesta manera. Des del punt de vista temàtic, aquests textos i uns quants més de característiques relativament semblants comparteixen tota una sèrie de motius. S'hi troben, per exemple, déus que discuteixen sobre la ruïna de les ciutats. I de fet, en la tradició mesopotàmia, no és insòlit que una divinitat vulgui destruir la seva pròpia vila, la divinitat que és patrona de la mateixa vila, la divinitat que nosaltres, jo ho he de dir en termes grecs, nosaltres els hel·lenistes diríem que és la divinitat poliada, terme que no es fa servir en el Pròxim Orient Antic per raons evidents, però és com diem, vull dir, la divinitat que és com Atenea per Atenes o Hera per Argos, però bé, però resulta que es diu Ishtar o Astarte, vol doncs la destrucció de ningú. Per raons que ara no són del cap del cas. Sol·licituds d'aquiescència i o de col·laboració, clar, els déus com els grecs, el món mesopotàmic és un món politeista en el qual els déus no actuen motu proprio, no sense demanar la col·laboració o de vegades entrar en conflicte amb altres divinitats. De manera que un déu que vulgui destruir una ciutat, fins i tot si és la seva, el millor que pot fer a Mesopotàmia és demanar permís a Enlil, que és l'expert en aquestes qüestions. Enteneu el que vull dir? Igual que un déu grec no gosaria, igual no perquè no és igual, però d'una manera similar, com un déu grec no gosaria posar en risc l'existència d'una ciutat sense l'aquiescència, com a mínim, de Zeus. Ja ho enteneu, les negociacions d'un panteó explicant, però ara no tinc temps d'entretenir-m'hi, que entre el panteó mesopotàmic i el panteó grec hi ha moltes similituds, però també hi ha moltes diferències. Com hi ha moltes similituds i moltes diferències entre el panteó dels grecs i el panteó dels romans, tot i que en part els romans muntessin, no les figures, però sí les relacions del seu propi panteó a partir de models grecs. Molt bé, també hi ha altres coses. Mortals particularment lúcids o afavorits per un déu parcial que veuen abans que els altres el que passarà. És allò, per fer servir un exemple que no és exactament igual de la Bíblia, quan està a punt de desencadenar-se el diluvi, els homes no ho saben, però ho sap Noé. Ho sap Noé perquè Yahvé li ha dit, i aquesta és una tradició pròxima oriental, quan
el foc de Déu està a punt de batre sobre Sodoma, els sodomites, en el sentit propi del terme, no ho saben. Ho saben Abraham i Lot. Enteneu el que vull dir? És un altre recurs, és un altre recurs que trobem, que el món hebreu va heretar del Pròxim Orient i que d'alguna manera els endevins que pol·lulen pels poemes homèrics s'insereixen, s'inscriuen en la mateixa tradició. Els esforços, això és una cosa molt característica del rei o del príncep o del regent de la ciutat per conjurar el malastre, esforços que sovint tenen un resultat contrari a allò que es proposaven. Les relacions d'aquest príncep amb els seus consellers, que poden ser bons consellers o poden ser consellers calamitosos, tot això que ho trobem en els textos del Pròxim Orient Antic, també ho trobem mutatis mutandis a la Bíblia, per descomptat, però també ho trobem a la poesia homèrica, tot i que potser no estem avesats a buscar-hi aquestes coses, ni busquem d'altres, però bé, hi són les unes i les altres. El fet que les obres poètiques o sapiencials que aboquen la destrucció d'una ciutat presentin una sèrie de trets en comú, en el fons és molt lògic. Els pensadors, i ara faig servir pensadors entre cometes, però en el sentit més genèric del terme, en el sentit més genèric possible, aquestes societats arcaiques tenen els seus propis pensadors, que no són filòsofs, clar. Són cantaires, és a dir, poetes èpics, sacerdots, a Mesopotàmia escribes i a Egipte també, profetes a Israel i en cert sentit també a Grècia, a Edes, una mica tot arreu, cronistes en les fases més avançades, vull dir, quan ja comença a haver-hi un ús de l'escriptura. Enteneu el que vull dir? Doncs aquesta gent són els equivalents dels intel·lectuals en el món antic, o en el món molt antic. Aquests pensadors es demanen el per què dels daltabaixos que provoquen tant de sofriment humà. Les explicacions que troben en civilitzacions com les que ens ocupen ara només poden ser, i torno a fer servir les cometes com amb els pensadors, només poden ser religioses. Amb aquesta paraula tan ambigua, religioses, no vull dir res, l'únic que vull dir és que no són socioeconòmiques, tampoc antropològiques, tampoc etològiques, tampoc filosòfiques ni psicològiques. Enteneu? Vull dir, faig servir el terme, en aquest sentit, explicacions religioses del desastre, no per dir el que són, clar que involucren la voluntat dels déus i per tant són religioses stricto sensu, però sobretot el que vull dir és que no són això que us he dit fins ara. I anant més enllà de les semblances objectives degudes a les condicions de cultura material més o menys comparables a les quals he al·ludit ara, també s'ha postulat moltes vegades, ja us dic especialment en aquests darrers anys, que entre alguns d'aquests textos, potser entre la majoria d'ells, hi ha connexions més directes. Això vol dir que els més antics han influït en la gènesi dels més recents per sobre i més enllà de les diferències de llengua, país i tradició cultural. Això ara entre els professionals ja no ho discuteix ningú. El que ara és un objecte d'una discussió i que jo crec que durarà bastants anys, és no a propòsit de la influència, sinó de les vies de la influència. És a dir, les discussions típiques de els va influir directament el món mesopotàmic o el món mesopotàmic va ser així filtrat per Ugarit i per Xipre, enteneu el que vull dir? És a dir, les vies de la difusió i per l'altra els vectors de la difusió. Que si la iconografia i la seva importància difusora, que si el comerç, es dubta una mica que el comerç servís per difondre, però en canvi poden haver-hi aedes bilingües. La veritat és que sembla que poden ser-hi, però clar, vull dir, ara no us entretindrem amb això perquè tot plegat, la idea és que si consta que hi havia escribes, consta perquè en sabem fins i tot els noms
vull dir, els saben els assiriòlegs, que sabien tant sumeri com acadi, i els hititòlegs ens diuen que hi havia cantors hitites que sabien hitita i hurrita, no és impossible que n'hi haguessin, però no els tenim documentats, que sabessin hitita i grec, poso per cas. Enteneu? Amb això l'únic que us volia dir no és fer una altra conferència dintre de la conferència, sinó perquè entenguéssiu que ara no és la influència allò que es discuteix, sinó els camins de difusió i els agents que l'han produïda. Però clar, aquesta és una discussió d'una enorme complexitat en la qual jo no gosaria pas entrar. El que miraré de fer en la segona part d'aquesta xerrada és d'analitzar tres elements, només tres, entre els molts que es podrien discutir, d'aquest mite amb el qual hem començat, del mite de la ciutat destruïda i del seu tractament poètic a la Ilíada, perquè ara sí que m'aniré centrant amb la Ilíada. Ja ho veieu, són aquests tres que teniu aquí, eh? El caràcter inexorable del desastre, la frívola voluntat divina i la fascinació per les ruïnes. Llavors, comencem pel desastre inevitable. Moltes de les obres poètiques de tema troià, començant per la Ilíada, s'ubiquen, si no ben bé, a la vigília del desastre, gairebé a la vigília, el darrer any, els darrers mesos. Fixeu-vos-hi que la Ilíada no explica la ruïna de Troia, però tampoc explica els 10 anys de la guerra. Explica un episodi concret del desè any, de l'últim any. Enteneu? És a dir, es tracta, probablement, d'un recurs per subratllar això que us deia al començament, el contrast entre una comunitat pròspera, plena de vida, per bé que amenaçada, i allò que tothom ja sap que vindrà, allò que tothom sap que serà el dia després. Enteneu? Doncs és això, no és la descripció del desastre, sinó la situació el dia abans del desastre. Perquè en realitat Troia, ja us ho deia, està condemnada d'entrada, de bell antuvi. L'auditori original això ho sabia perfectament, però a més hi ha diversos personatges del poema, divins i humans, no dels menys importants, que es refereixen a la ruïna de la vila com una cosa inexorable, inevitable. Alguns dels déus aspiren a retardar el desastre, però ells són els primers de saber que més d'hora que tard la ciutat ha de caure, amb independència que durant bona part de la Ilíada Zeus, per una causa concreta, per una causa peculiar, perquè per ajudar Aquiles, que ha estat ofès per Agamèmnon, i la mare d'Aquiles, Tetis, li ha demanat ajuda al Déu Suprem, capgira la situació artificialment, vaja, no ho sé, artificialment, sobrenaturalment, hauríem de dir, per donar la victòria als que són els més dèbils, els que ell sap que acabaran perdent i els que ell ja vol, ja li va bé que perdin, vull dir, ja està d'acord amb el destí, no s'hi oposa. El que passa és que es tracta d'una minisituació dintre de la macrosituació, ja ho enteneu. Doncs, per altra banda, perquè el públic no es confongui, una sèrie d'endevins, Calques, Polidamant, altres personatges, ho insinuen també que la ciutat està condemnada i ho indiquen amb claredat. Els troians més lúcids tenen consciència de viure en un indret condemnat i de fet ho sap Héctor. De fet ho sap Héctor i ho diu a Andròmaca en els famosos versos del cant sisè, el famós comiat d'Héctor i Andròmaca. Ara, això és un... Mira, això és, per cert, no m'he recordat de posar-la en el seu moment, això és un text cuneiforme. Això és un text cuneiforme que, a no ser que hi hagi alguna assiriòleg a la sala, no sabeu llegir, jo tampoc, però és perquè qui me'l va passar era un professional que llegia bé l'Hitita, no l'he posat aquí, però és una referència d'aquesta cançó de l'alliberament, de la qual us he dit que les connexions amb alguns passatges de la Ilíada, concretament amb l'episodi de
de crisis del cant primer són més indiscutibles, més òbvies i més profundes i més fàcils d'analitzar que en molts altres casos. Bé, doncs ja ho veieu, això és una tauleta, un tros de tauleta, la part inferior del cant d'alliberament hitita. Jo crec que despenjada d'internet, ja a mi me la va enviar un amic, ja us ho dic. Però bé, jo el que buscava era això. Fixeu-vos-hi que això és el comiat d'Hèctor i Andròmaca. Això és una ceràmica del sisè, aquí teniu la referència, un cràter de figures negres. I aquí teniu una altra versió del mateix episodi, més fidel al text d'Homer, no sé si algú recorda el cant sisè de la Ilíada. Bé, fidel fins a cert punt. Recordareu que Hèctor s'ha de treure el casc perquè el plomall de crineres de cavall fa por al nen. El nen és estiànex, ja ho veieu, a la falda de la mare. Això ja es nota, l'escena és molt més com quotidiana, molt més, diguem-ne, realista, tot i que aquest nen jo crec que és bastant gran. I és un cràter també de figures roges i trobat a la Pulla. Bé, doncs és senzillament per, ara que us llegiré tres o quatre versos de la Ilíada, vull dir, si això fos un TVO aquí hauria d'haver-hi un fumet, vull dir, allò que en diuen, i serien aquestes paraules. Hèctor li diu a Andròmaca, prou que ho sé això en el meu cor i el meu esperit, vindrà un dia que la sagrada Ilion serà destruïda i Príam i el poble sencer de Príam el brau llancer. Però no m'afecta tant el dolor dels troians, que és imminent, ni el de la mateixa Hècuba o el de Príam sobirà. I us en recordeu que Hècuba i Príam són el pare i la mare d'Hèctor, del que està parlant. Ni el dels meus germans, que tants com són i tants valents, mossegaran la pols a mans dels guerrers enemics com el teu. Quan qualsevol aqueu cuirassat de bronze t'arrossegui plorant, i t'arrabassi el dia de la llibertat, etc, etc. És aquesta escena que teniu ara a la vista. Bé, és un pessimisme singular en boca del cap de l'exèrcit dels defensors. En termes moderns, que clar que són inevitablement anacrònics, en termes moderns un es pregunta si les coses són així, quin sentit té l'actuació d'Hèctor? No seria millor que segés qualsevol sortida, fos la que fos, que per altra banda és el que li proposa Andròmaca, que intenti arreglar la situació, i que no s'entesti en una resistència que ell mateix és el primer que diu que està condemnada al fracàs. Però el paper d'Hèctor, aquest és un altre dels meus punts centrals, el paper d'Hèctor està estructuralment prefixat per la tradició mítica ja. Ara podríem dir potser que ja estava, que no era un invent d'Homer, que ja estava prefixat des dels temps del rei d'Acadeo, el rei d'Ebla, els protagonistes d'aquests relats èpics del tercer i començaments del segon mil·lenni, en els quals diem, us explico això, que d'alguna manera és funcional que la ciutat sigui destruïda per errors sovint involuntaris del seu sobirà. Llavors, lluny de ser una invenció personal del geni homèric, la tragèdia d'Hèctor té una tradició plurisecular a l'esquena, cosa que, enteneu-me, a parer meu no vol dir que tregui gota de mèrit a Homer, sinó senzillament que treballa seguint les petjades d'una tradició que es perd en la nit dels temps i de la qual ell no era conscient ni tan sols, no deliberadament conscient almenys, dels seus orígens remots. Doncs aquest sentiment que la destrucció de Troia presenta un caràcter fatal, inevitable, contribueix poderosament a l'aura mítica que parlàvem al començament i que embolcalla la història sencera. Es tracta d'un horitzó de perdició, de final de tot un món. Quin món? El món dels herois. I això no és percebut d'una manera massa diferent, no hi ha en el bàndol dels defensors, tampoc en el bàndol dels aqueus, en el bàndol dels atacants, dels presumptes vencedors. El mateix Ulisses
En el context dels aspres retrets que dedica Agamèmnon, Agamèmnon és el cap suprem, però és un cap suprem molt inadequat, que proposa com a mínim tres vegades la fugida immediata, sense dilacions. Deixem-ho córrer i tornem a casa, que Troia no la conquerirem. La tercera vegada, Ulisses, perduda la paciència, a més estan en petit comitè, són només quatre capitostos, Néstor, Ulisses, Agamèmnon i el jove Diomedes. I fan una mena de consell de guerra improvisat i perquè la situació és molt negra, i Agamèmnon torna amb la seva cançó, fotem el camp d'aquí que no en traurem l'aigua clara. I Ulisses li diu això, Ulisses, no és Aquiles, no és Àiax, és Ulisses, esca de ruïna, no sé si traduir-ho així, és que no sé com traduir-ho en català, el que diu per aquells que sabeu una mica de grec és ulomene en vocatiu, que probablement seria maleït. Si recordeu el vers 2 de la Ilíada, menin aedecea ulomenen, la ira maleïda, la ira sinistra, la ira funesta, és com anomena Agamèmnon, tan maleït com la ira d'Aquiles, ruïnós, esca de ruïna. Tant de bo donessis ordres a un exèrcit sense honor i no ens manessis a nosaltres, que Zeus ha destinat a capdallar de la joventut a la bellesa guerres despietades i a morir-hi tots un rere l'altre. Què deu significar això de capdallar guerres? Ho he traduït molt literalment. El que diu el grec és tolipeuein, és possible que la paraula no la recordeu, una tolipe és un capdell. Llavors tolipeuein és estirar el fil de la guerra, per això ho he traduït per capdallar, hauria hagut de traduir més aviat descapdallar, però em sembla que ja s'entenia i no sabia com pensar que era prou arriscat traduir capdallar. Sembla, de totes maneres, significar clarament que aquell que parla, que és Ulisses, també se sent abocat a la mort, també se sent condemnat. Podria sobtar que sigui Ulisses el més optimista, diguem-ho així, de tots els aqueus, el que diu això a l'habitualment tètric Agamèmnon, i no a l'inrevés. Però és que per començar, l'Ulisses de la Ilíada no és de cap de les maneres idèntic a l'Ulisses de l'Odissea. En l'horitzó final de la Ilíada és una obra infinitament més pessimista que l'Odissea. És per això que a mi, però aquesta és una altra història, també em sembla totalment impossible que siguin, fins i tot si hi hagués un sol autor, diguem, haurien de ser dos autors, un per la Ilíada i un per l'Odissea. No em cap al cap que dos poemes tan diferents l'un de l'altre, dues visions del món tan diferents l'una de l'altra, siguin obra del mateix geni. Clar que això no es pot dir mai, perquè al cap i a la fi, jo què sé, el rei Lear i Nit de Reis són obra de Shakespeare totes dues, de manera que, però vull dir, costa d'imaginar. El que us deia és que en l'horitzó final de la Ilíada i d'algunes altres obres del cicle èpic que conservem només en minsos fragments, s'hi dibuixa de vegades en filigrana la perspectiva d'una mena de Götterdämmerung, de crepuscle, no tant dels déus com dels herois, de la final de l'edat heroica, cosa que no passa, o més ben dit, no passa de la mateixa manera a l'Odissea, que és una obra molt més positiva. L'Odissea també és un final de món, però d'una altra mena. Però bé, deixem-nos ara d'això i anem a l'altra cosa que us vaig dir que miraria d'explicar-vos, la frívola voluntat divina. I és això, el sentiment que la ruïna de Troia, com dèiem al començament, és inexorable i sense remei, resulta intensificat per la presentació de la societat dels déus com un col·lectiu radicalment escindit, estripat, podríem dir, per interessos personals, divins però personals, contradictoris, fins i tot de vegades per baralles obertes, per trifulques. Cada un dels déus acostuma a respondre a impulsos egoistes i a mòbils sectorials, diríem.
que moltes vegades són profundament frívols, almenys des de la nostra perspectiva, que, d'acord, és per definició una perspectiva anacrònica. Només Zeus, el Déu Suprem, el pare dels altres déus i dels homes, pot situar-se per sobre d'aquestes picabaralles, una mica picabaralles de taverna, i forçar el destí que s'acompleixi. Però això només ho fa de tant en tant. No està sempre per la labor, diguem. Quan resulta imprescindible, ho fa només perquè la situació s'ha torçat massa i s'ha allunyat massa d'allò previst. I a més no ho fa per respondre a cap mena de preocupació providencial, providencialista, com un déu jueu, com un déu cristià. La perspectiva providencialista li és aliena, ni tan sols per imposar les seves pròpies preferències. En realitat, ell, de fet, preferiria més d'un cop que les coses anessin d'una altra manera, i ho diu. Si fos per mi, aquesta guerra ja s'hauria acabat. Si fos per mi, salvaria Sarpèdon, que és fill meu i que està a punt de morir a mans de Pàtrocle, però no el salvo perquè el destí segueixi el seu curs. És un destí, per altra banda, que és el que fa actuar Zeus, perquè s'acompleixi el fat, que és una cosa anònima, impersonal i, com qui diu, cega, i que només Zeus és capaç de penetrar. Tampoc estem segurs que el penetri del tot. El que passa és que el penetra infinitament millor que els seus col·legues de divinitat, i no diguem que els homes, enteneu el que vull dir? És a dir, és un que hi veu molt més enllà. Però clar, de la mateixa manera que veure-hi molt més no vol dir ser omniscient queda per als déus del monoteisme, a Zeus li passa això, que guanya de 1.000 quilòmetres als altres, no és que ho sàpiga tot. I també li queden allò que se'n diu cabos sueltos. Per altra banda, si parlem en propietat, l'ordre del cosmos, i per tant el benestar o la sofrença dels homes, no depenen estrictament dels déus. De l'ordre del cosmos no són els déus que l'han creat, els déus en formen part. En formen part igual que els homes. Només que els déus viuen a l'àtic i els homes al subterrani, a la planta baixa, ja ho enteneu. Però és una qüestió d'aquest tipus. És a dir, un edifici del qual tots són inquilins. Cap n'és l'arquitecte. Però clar, no és el mateix viure a l'àtic que viure al subterrani. Tot això que acabo de dir es pot il·lustrar amb una de les famoses disputes conjugals entre Zeus i Hera. Aquests conjugals també haurien d'anar entre moltes cometes, perquè sí que són un matrimoni i practiquen el sexe, concretament el cant 14, després d'una picabaralla, i després de practicar el sexe, Zeus queda adormit, no fuma la cigarreta, però queda adormit. Vull dir que sí que són, en cert sentit, una disputa conjugal sui generis, i es barallen, com gairebé sempre, a propòsit del que convé fer amb la ciutat dels troians. La picabaralla s'acaba entre marit i muller amb un pacte de no agressió. Un pacte que des del punt de vista humà resultaria gairebé obscè si considerem la magnitud del sofriment humà que inevitablement se'n deriva. Es tracta d'una mena de tu deixa'm fer, que jo ja et deixaré fer a tu quan et toqui, que si ho penseu és una solució, diria eminentment conjugal, en aquest cas sí que ho dic en el sentit propi del terme. Bé, us llegeixo el passatge en qüestió i ja veureu de què va. Qui parla en aquest moment és Zeus. Una altra cosa et diré, li diu a Hera, tu guarda-te-la en el cor. Quan m'enfureixi contra una ciutat i la vulgui esclafar, un lloc amb homes que tu t'estimis, no posis entrebancs a la meva ira, deixa'm fer, que jo ara transigeixo amb tu i molt a desgrat. De totes les ciutats que sota el sol i el cel ple d'estrelles habiten els homes damunt la terra, el meu cor, és per això ell no tenia ganes de destruir-la, el meu cor s'estimava Ilion, la vila sagrada, amb Príam i el poble de Príam, el bon llancer. És un vers que també trobàveu, és un vers formular que trobàvem en boca d'Hèctor. I ara diu perquè s'estimava Troia. Allí
Al meu altar no hi falta mai la part justa. Greix i libacions, les honors que ens pertoquen, vol dir les honors que ens pertoquen als déus. I era la dea d'ulls grans, li contestà llavors. Són tres les ciutats que jo més m'estimo. Aquí encara no era Atenes, eh? Argos i Esparta i Micenes d'amples carrers. El dia que el teu cor les odi, ja les pots destruir. Jo no m'interposaré, no et duré la contrària. Aquí continua, però ja m'ho he saltat, tampoc em serviria de res. Però és això, eh? Però el que ells, ara ells dos negocien amb tanta fredor, és el mateix que suscitava les previsions desesperades d'Hèctor. Per als déus, la cosa principal a propòsit dels homes és que no tenen importància. Juguen en les guerres dels homes perquè s'hi diverteixen, s'hi apassionen, poden ser fins i tot eventualment ferits, com ho és Afrodita, per ficar-se on no la demanen, com ho és Ares, per imprudent i eixelebrat, però en tenen prou en pujar a l'Olimp i amb un gest de la mà la sang s'extingeix i els dolors cessen, encara que els hagin experimentat en el camp de batalla, doncs, com un cop de llança en una mà, en el cas d'Afrodita, i una ferida al ventre, més dolorosa en casa, suposo, en el cas d'Ares. Però bé, mireu el que diu Apol·lo a Posidó en el cant 21, quan els déus arriben gairebé, sense el gairebé, arriben a les mans per aquesta història dels homes. Però Apol·lo, el senyor que fereix de lluny, li va dir a Posidó: Senyor de la terra, poc pensaries que tinc seny si em barallava ara per tu, amb tu, per uns humans malastrucs que són com les fulles. Això és una vocació d'unes paraules del cant sisè, el famós com les generacions de les fulles, així també les dels homes. Aquí ho repeteix variant, eh? Que són com les fulles, és un déu qui parla aquí. Adés floreixen amb l'esclat de la flama, nodrint-se dels fruits de la terra, i adés es marceixen i moren en va. Aturem de seguida aquesta renyina. Els altres déus que es barallin, vol dir que es barallin si troben gust. Apol·lo és el principal valedor d'Hèctor i els troians, però no està gens disposat a embarcar-se per tal de protegir-los en una topada mínimament seriosa amb el seu oncle, el poderós sobirà de la mar. En canvi, la qüestió, però més ben dit, això m'ho salto perquè ja queda més o menys poc temps i d'aquí un moment l'Ignasi em començarà a fer senyals que més val que acabi, i com que voldria explicar una mica la cosa de la fascinació de les ruïnes, tiro endavant. Aquest és Estrabó, ja veureu per què us he posat Estrabó en una representació, en un gravat del segle XVI, eh? En el segle XVI es van fer diverses edicions de la geografia d'Estrabó, no un clàssic antic, en aquell moment era encara una geografia que s'havia d'estudiar a les universitats perquè en molts terrenys encara no havia sigut substituïda. Llavors, ara llegiré pràcticament sense comentaris, espero, per arribar aviat al final. Però bé, que ara me queda mitja hora. La cristal·lització del mite de Troia constitueix un exemple primerenc del que en l'actualitat se sol anomenar la fascinació de les ruïnes i que com a tal ha esdevingut un objecte d'estudi pels sociòlegs, igual que estudien el turisme, que n'és una variant, entre altres. Schliemann i els altres pioners de l'arqueologia no foren els primers a sentir-la aquesta fascinació, tot i que la van sentir amb una intensitat especial. Ara, feu-vos a la idea que els mateixos antics ja l'experimentaven. En aquest sentit, s'ha insistit molt, ho han fet arqueòlegs, sobretot, i penso que en aquest cas tenen tota la raó, sobre els sentiments que la contemplació de les ruïnes de Troia devia suscitar en els colons grecs posteriors. A començaments de l'edat arcaica, vull dir, a l'època de l'emergència de la polis, els grecs, després d'un període de poca freqüentació d'aquells topants, van ocupar, o més ben dit, probablement van reocupar una sèrie de punts claus de la Tròada. Les ruïnes de la vila destruïda encara devien ser-hi perfectament visibles.
En absència de testimonis escrits, els nous ocupants no es podien pas fer una idea coherent del que havia passat allí. Més enllà de la tradició, els nostres avantpassats aquí ja hi havien estat, això sí que ho devien pensar. Però el que no podien saber, més enllà de vagues tradicions locals, és qui o què havia provocat exactament aquelles ruïnes, qui les havia habitades abans, etc, etc. I aquesta mena de perplexitats devien contribuir a d'una forma a l'epos homèric. Allò que encara es veia, calia, era necessari que fos el vestigi d'un passat important i misteriós, un passat que podia haver sigut cancel·lat i arruïnat i esborrat del mapa de les coses vivents i oblidat, en cert sentit. Però no només la ciutadella, sinó forces i indrets de la Tròada, de tota la comarca, podien exhibir ruïnes, presumptes vestigis, romanalles de la gran expedició. Aquestes ruïnes van convertir-se de seguida en l'objecte d'identificacions contraposades i conflictives, al grat, com passa sempre, dels interessos estratègics i polítics del moment. La Tròada arcaica va ser testimoni d'una lluita plurisecular entre els habitants de Lesbos, capital Mitilene, la illa de Safo i el seu, i els atenesos, que volien exactament el mateix, controlar la ruta del Mar Negre. Bàsicament per Atenes era la ruta del blat, i per tant l'Àtica, sent com ha sigut sempre defectiva en blat, en cereals, la ruta per evitar la fam, les fams periòdiques. Doncs llavors, la llarga baralla entre els eolis de Mitilene i els atenesos per la possessió d'alguns punts estratègics en la ruta del Mar Negre va tenir un paper important en aquest terreny. Si fóssiu de clàssiques, de manera que això aniré molt de pressa, podríeu recordar que el gran poeta Alceu de Mitilene, contemporani de Safo, devia tenir Alceu probablement 30 o 25 anys més que Safo, alguns dels seus poemes i alguns dels episodis de la seva biografia es relacionen precisament amb aquest conflicte. Llavors, els versos de la Ilíada i les ruïnes homèriques encara visibles es feien servir de prova, com era habitual en el món antic, per recolzar els interessos econòmics i estratègics de les forces en conflicte. Me'n salto un altre tros per dir-vos que molt més tard, ja en època hel·lenística i romana, els filòlegs i els antiquaris van debatre amb passió qüestions com ara la ubicació exacta de la Troia homèrica, sobre la qual no hi havia acord, i la identificació de tots i cada un dels vestigis arqueològics de la seva plana. D'aquestes obres hel·lenístiques, les hem perdudes, jo crec que gairebé afortunadament, perquè imagineu-vos, la més famosa, i perduda del tot, és la d'un tal Demetri de Sepsis, que no us sona de res, suposo, que va viure durant l'època d'Adrià, més o menys, al segle II. No, és més antic, era el segle II, però no després, sinó el segle II abans de Crist. Demètrides de Sepsis, el que passa és que només el conservem a través dels escolis a la Ilíada, que era un monument d'erudició i de localisme fervent en 30 llibres, no llibres gruixuts com els nostres, vull dir 30 rotlles de papir, que contenia una discussió minuciosa i exhaustiva de passatges només del llibre II, el cèlebre catàleg de les naus. Clar, imagineu-vos la proporció. Si per 300 versos del llibre II necessitava 30 rotllos de papir per comentar-los, imagineu-vos els 15.000 versos de la Ilíada. Li haurien donat per unes quantes biblioteques, que és efectivament el que es va produir. Al final, la Tròada gairebé devia tenir, si fem cas d'alguns dels passatges del llibre 13 de la geografia d'Estrabó. Estrabó és més dels anys 60 abans de Crist, als anys 20
del segle I, no hi ha precisió cronològica estricta en les dates de la seva vida, doncs el que devia tenir és una certa retirada en un parc arqueològic modern, el que devia semblar la Troda. He acabat amb unes, no diré fotos perquè no són de l'època, això naturalment no és la Troada com era en temps d'Estrabó, era com era cap al tard de l'Imperi Otomà, que més o menys devia ser el mateix. Fixeu-vos-hi, us n'he posat tres, que jo les trobo, són estampes una mica romàntiques, també les he tret d'internet, i fixeu-vos-hi que deuen ser d'un llibre francès, però no vaig arribar a saber de quin, d'algun d'aquells múltiples Voyages de la Troada que proliferaven en l'època. Fixeu-vos-hi, això hauria de ser, segons ells, la tomba de Protesilau, el primer mort de la guerra de Troia. Fixeu-vos-hi que això que veieu no és un riu, sinó el mar, i que això és la banda del Carsonès de Tràcia, perquè Protesilau, segons la tradició, va ser enterrat al Carsonès. Abans, Troia, la Troada, és aquesta mena de cosa que es veu al fons. Ho veieu, és l'altra banda de l'estret, l'altra banda de l'espont. Això encara té més, això seria la tomba d'Aquiles. Naturalment el que és un cementiri islàmic, com veieu amb tota claretat. Veieu, no? les tombes amb els turbans, és un cementiri islàmic. I aquesta hauria de ser la famosa tomba d'Àiax, just vora mar, després del suïcidi famós, seguit les armes d'Aquiles. Doncs els visitants d'aquesta època, però hi ha els visitants de l'època d'Estrabó i de l'època d'Adrià i del cap al tard del món antic, que de fet potser ja els podríem anomenar turistes, jo crec, familiaritzats com estaven gràcies a la seva educació escolar, eren a dies, eren Pepa i Deumeno i havien passat pel cicle de la paideia retòrica del món antic, que incluïa un bon coneixement, almenys argumental, dels poemes d'Homer, i si no eren prou educats, la guia segur que els deia aquest és el de Protesilau, i ells s'ho creien, doncs anaven visitant els llocs famosos on s'havien descabdellat les escenes cabdals de l'epos. I sembla, per això us he posat aquestes fotos, que un dels objectius predilectes ja dels antics el constituïen de manera molt especial i molt ideològica, però això ara no ho puc discutir, els túmuls dels herois més destacats, dels herois més importants. Llavors, fixeu-vos-hi que, i ara tanco en cercle, he començat llegint una pàgina de Schliemann on amb el pretext d'un record inventat d'infantesa, l'il·lustre arqueòleg abocava la fascinació que pot produir la memòria d'una ciutat que temps era temps va ser opulenta, però que després va desaparèixer en el terbolí d'un saqueig i d'una destrucció brutals, víctima d'un destí absurd i incomprensible. Aquesta mena de reaccions i de sentiments no són una cosa, em sembla que ha quedat clara, limitada a la Grècia antiga, ni tampoc a Grècia i als erudits alemanys del segle XIX. Per si calgués reblar-ho, que jo crec que no cal, però per acabar, abocaré un text molt més proper per tots nosaltres, fins i tot per qüestions lingüístiques. Es tracta també d'una pàgina de caràcter autobiogràfic i en aquest cas no tenim per què dubtar que diu la veritat, almenys d'entrada. Tampoc és necessari, si és veritat o no és veritat, però bé, el seu autor que és català és el gran poeta Jacint Verdaguer, que explica com encara adolescent li van venir al cap, ho explica amb un amic, el canonge Colllell, amb una carta, li van venir al cap les primeres intuïcions que molt més anys més tard van cristal·litzar a la composició de l'Atlàntida. Llavors el que diu Verdaguer, el seu amic, és això. La idea de l'Atlàntida me vingués realment d'un capítol de Temporal i Eterno, que és una obra d'escètica d'aquelles que llegien al segle XIX, de fet és una obra del segle XVII, barroca, d'un jesuïta del barroc, en què parla de les grans catàstrofes del món. Ja ho veieu com la Schliemann,
molts anys abans de somiar en fer-lo poema ni en dedicar-me a la poesia o en anar d'excavador, en el cas de l'Eichliemann. És una de les primeres impressions fortes que he tingut en mon freqüent tracte amb els llibres, que m'entrava rajada amb les rondalles de gegants i illes llunyes encantades en què tots creiem en la infància, a part que escriu molt més bé que Eichliemann, és evident, i que se m'ha engrandit després en lo cervell amb totes les fantasies de la joventut, los espectacles de roures esberlats pel llamp, d'aiguats com lo de Vic, devia haver un aiguat molt sensacional a Vic, del qual vaig escriure 6 poesies que he perdut, i de tots los desastres i temporals que he hagut de presenciar en mar i terra. Ja ho veieu, les similituds entre les reaccions del jove Eichliemann a propòsit de Troia i les del joveníssim Verdaguer confrontat amb el mite de l'Atlàntida, és això que us deia, una cosa purament vuitcentista, i són evidents. Discutir-ho en detall donaria molt de joc, és el mateix la vocació d'un poeta que la vocació d'un arqueòleg, i em sembla que permetria remarques interessants, però ja enteneu que ara no és el moment de fer-les, ara més aviat seria el moment d'iniciar un col·loqui, si ho voleu, i gràcies per la vostra paciència. Si algú vol intervenir en el col·loqui, és millor que faci servir això per... Està obert? Sí? Sí. Hi ha un tema que no has volgut entrar, ja ho has dit, però és una mica inevitable. És tota la percepció vista també des del món hitita, no només la documentació arqueològica, sinó la documentació literària de les ràtzies que fan els micènics cap a l'Egeu, aquest record, engrandit després. Avui dia la majoria d'estudiosos situen que alguna cosa va passar, però després hi ha uns interessos que ens porten als eolis, sobretot a justificar la seva conquesta de la Troade cap a aquesta regió, no? Que és un tema també interessantíssim, tant pel moment que es produeix en el pensament. Sí que ho és, sí. Sí que ho és, i no és que plantegi les paraules de l'Ignasi, no és que plantegin una cosa, com a mínim plantegen dues. La segona, més tècnica i menys interessant potser per vosaltres, seria el famós tema de la fase eòlica de la composició dels poemes homèrics, que com tu has insinuat, ara es podria replantejar en termes bastant diferents de com es feia al segle XIX i la primera meitat del XX. I hi ha una qüestió d'interès més general, que és que seria el de les vies d'influència dels hitites sobre el món jònic, sobretot. Clar, hi ha la influència directa, perquè en principi els hitites van ser originàriament almenys un poder anatòlic, de manera que el contacte és molt directe. Però en realitat es pensa que a part d'aquesta via directa n'hi ha una que als arqueòlegs els interessa molt, que seria les connexions, per una banda, per la via d'Ugarit, i per l'altra banda els reialmes neohitites, que són aquells que sí que són citats a la Bíblia, que també a través de Síria, a través de Fenícia i a través de Xipre podien entrar en contacte molt directe també amb els grecs. O sigui que hi hauria no només la via directa anatòlica, diguem-ho així, sinó la via mediterrània, que seguiria les xarxes comercials, i això apunta, per la banda grega, apunta sempre als mateixos llocs, que són, clar, dues illes. Una és Lesbos, evidentment, i l'altra
una mica més tocant a Grècia és Eubea. Eubea sembla haver tingut, així com sembla haver tingut un rol clau, diuen ara, en la incorporació dels alfabets, de l'alfabet fenici a l'alfabet grec, també hauria pogut tenir un rol clau en la transmissió del, en la transmissió no només del, de l'epos protohomèric, sinó també del protoziòdic, perquè clar, Eubea és a tocar, Eubea és a tocar de Beòcia, de manera que la línia Eubea serviria per entendre com havia arribat al món, en última instància mesopotàmic, a Hesíode, mentre que la línia Eòlia serviria més per entendre, i potser això ens ajudaria, ja veieu que tot plegat és molt, molt especulatiu i a la vegada bastant tècnic, entendre perquè dintre de la unitat general de l'epos grec, les dues escoles, per dir-ho així, l'escola homèrica i l'escola hesiòdica, són tan distintes l'una de l'altra, compartint tot allò que comparteixen, que és molt. Però ja ho veieu, tot plegat és, són coses de les quals a un li agrada parlar, però és perillós parlar-ne sense papers, perquè tot plegat és estar sempre a l'atzar de la darrera troballa, i més que de la darrera troballa, de la darrera teoria i de la darrer projecte de reconstrucció. Però si és veritat això que tu dius, és molt interessant. Preguntes? Ningú demana el... No, no. Jo tinc una que m'ha sorgit, però en la pròpia conferència, que trobo apassionant. Sempre que comentem els poemes homèrics, un Homer, dos, el moment de fixació de l'oralitat, aquest món del aristòcrata ja agafat per la polis, que li ve darrere les noves institucions, aquest pessimisme que deies dels herois, l'has mirat d'estudiar més, aquesta relació? Sí, però tornen a ser dos tot un nus de problemes diferents. Un problema molt difícil de resoldre i que no és un problema únicament d'helenistes, perquè en definitiva se'l plantegen, la tradició bíblica també se'l planteja. No se'l volen plantejar, però la tradició corànica també. Vull dir, fixeu-vos-hi que ens trobem, i en el fons la tradició budica i d'altres de les quals jo suposo que no en tinc ni idea, fixeu-vos-hi que ens trobem en un món de tradicions orals que tendeixen a adoptar una forma poètica. En el món de l'oralitat, la forma poètica no és un caprici, no és un luxe, no és un detall estètic, és senzillament una cosa mnemònica. Tots sabeu que un vers es recorda millor que la prosa, si no, a veure qui no recorda aquí, con 10 cañones por banda, viento en popa toda vela, o ja no perquè no teniu la meva edat. Però bé, és igual. El meu pare, que havia anat poca escola, podia recordar perfectament allò de en llemosí sonar el meu primer vagit, enteneu el que vull dir, i segur que no recordava altres coses que havia llegit en la mateixa edat o més gran. Doncs bé, les tradicions orals preservades oralment, no per una proesa de la memòria, sinó perquè no queda altre remei i perquè hi ha tota una sèrie de recursos mnemònics que nosaltres només coneixem imperfectament, perquè clar, qui els ha d'estudiar serien en principi els antropòlegs, i ara queden, ja ho van fer els anys 30 del segle XX, i encara vivim en bona part de la feina sobre el terreny feta a finals del XIX i els anys 30 del XX, però ara de comunitats purament orals, no sé si n'hi deuen haver-hi el desert d'Atacama, no ho crec, enteneu el que vull dir? Però clar, però quan el Ratlov investigava Sibèria, n'hi havia. Els kirguisos eren orals. Quan Milman Parry estudiava, i Milman Parry ho va anar a fer expressament per millorar la seva comprensió dels poemes homèrics, era un homerista professional, va anar a Sarajevo i va recollir amb una cinta magnetofònica que el Pope del poble o l'Ulema, no ho sé, o tots dos consideraven que era un instrument de Satanàs perquè recollia les veus, una versió de la batalla de Kosovo que s'havia transmès per tradició de guslar en guslar durant 300 anys. Vull dir, llavors encara ho podien d'alguna manera estudiar in fieri. Però el que no podien estudiar és, perquè clar, en un moment o altre les tradicions orals s'han hagut de posar per escrit.
senzillament perquè si no, no tindríem la Ilíada, com no tindríem la Bíblia? Ara venint amb l'Ignasi parlàvem del cant de Dèbora o de la cançó de l'Arc, que són passatges de la Bíblia que els biblistes diuen, la paraula d'hebreu, que per raons lingüístiques els semblen extraordinàriament més antigues que la resta, com si fossin fòssils orals, enteneu el que vull dir. I llavors ells, com els hel·lenistes, com els sanscritòlegs, com els estudiosos de les escriptures pali, es pregunten, això que en principi va ser un text oral, com es va ficar per, posar per escrit? Un exemple obvi, encara que no se'n parli sovint. Mahoma, ho diu l'Alcorà, era analfabet. De manera que queda exclòs que ell ho posés per escrit. Però és evident que es va ser posat. Qui, com, quan va ser posat per escrit l'Antic Testament? Qui, com, quan va ser posat per escrit la Bíblia? O la Ilíada? O el sermó del Buda? Que tampoc el devia escriure. Enteneu el que vull dir? I d'això s'acostuma a anomenar textualització. El que passa és que és una cosa, ja enteneu, convertir en un text el que ha sigut un fluid oral. És una qüestió en la qual, a part dels hel·lenistes i tots els filòlegs que he dit ara, també tenen molt a dir-hi, ja ho enteneu, els etnòlegs, els lingüistes i els que tracten aquestes qüestions des d'un punt de vista més pròpiament lingüístic. Clar, que implica, per exemple, que haguem de deixar moltes preguntes, ja, fins i tot el plantejament l'hem de deixar. Al segle XIX es preguntaven si Homer havia existit i si hi havia un o diversos Homers. Ara és que no té ni tan sols sentit plantejar-s'ho, perquè per mi la pregunta seria: què entens per Homer? El que ho anava a... Quin d'ells? El que ho va fixar per escrit? Quin d'ells? O potser només es va posar per escrit una vegada, això ho reduiria a dues persones, però com a mínim a dues, a no ser, perquè tot es pot defensar, tot es pot defensar, que digués, quan tenia cap allà 40 anys, hi ha gent que ho ha sentit així mateix, Homer, que li semblava que allò que cantava era molt bo, va decidir aprendre a escriure per posar-ho per escrit. Home, impossible, impossible no lo és, com deia aquell. Però en primer lloc no em sona com a gaire probable. Enteneu el que vull dir? I tot plegat crea qüestions per les quals, com passa... Vull dir, amb les ciències humanes, en realitat, jo crec que gairebé mai es troben respostes. El que anem guanyant és que amb el temps les preguntes són més fines. Vull dir, és més fi preguntar qui dels professionals involucrats en aquest procés que anomenem textualització mereix el nom d'autor de la Ilíada. També es pot respondre dos d'ells o tres d'ells o no cap d'ells o un concretament, el que t'agradi més. El que vull dir, resposta no en tinc, no és una cosa d'aquest tipus. Sempre trobo que és més intel·ligent que preguntar-se Homer va existir o no va existir, perquè la pregunta és més bona, què vols dir amb Homer? Però això no vol dir, contra el que diuen la majoria de manuals, que els problemes es resolguin. Els problemes no, els problemes es plantegen amb més acribia. És com allò de la guerra de Troia, no és que es pugui, a parer meu, solapar, enganxar, com hauria volgut Schliemann, un nivell concret de Troia, dels 9 que ell va trobar, veure que fossin 9, però és igual, amb la guerra en concret. El que passa és que la relació llavors entre la realitat o les realitats històriques i els fets poètics es pot plantejar en qüestions, en termes infinitament més sofisticats. Però no és que això ens acosti la resposta, ens en allunya en cert sentit, vull dir, i continua donant joc, que potser és del que... Ah, potser del que es tracta, perquè si no, de què ens ocuparíem? Però bé. Bé, alguna última pregunta? Ah!
Anem bé, oi, de temps? Dic que anem bé de temps, oi, Ignasi? Hola, bueno, sóc estudiant de primer d'història, val? I bueno, tinc una pregunta vinculada amb... vaig llegir que la Ilíada, d'alguna manera, a través de la Ilíada, es pot percebre d'alguna manera, es poden treure dades des del punt de vista d'un historiador de la societat micènica justament abans de les invasions de, bueno, anomenades els pobles del mar l'any 1200, sí. No? I volia saber si això encaixa o amb la seva experiència o... No, jo crec que sí que encaixa. El que passa és que potser el recull d'articles arqueològics més interessants sobre la qüestió, que és el volum d'homenatge a la Vermeil, s'intitula en anglès Les edats d'Homer, ages, no en singular sinó en plural. Perquè clar, el problema amb la Ilíada, com amb tots els, com igualment en la tradició oral, és que és com una muntanya. Com una muntanya, amb una muntanya pots fer estrats. I efectivament, a la Ilíada, la descripció de l'escut d'Àiax no és que sigui una cosa del micènic, és una cosa de l'època d'esplendor o fins i tot del començament del món micènic, aquell enorme escut de 9 pells de bou, o el famós casc aquell de Meriones amb ullals de senglar, que fins que els arqueòlegs no en van trobar iconografia, tot i que ja es tenia els ullals, no sabien com composar-los per fer-ne un casc. I que Homer probablement no s'imaginava com era. Homer, personalment, vull dir. O sigui que des del món paleomicènic és evident que hi ha vestigis del cap al tard del món micènic i que també n'hi ha, i molts, de l'edat fosca i de, probablement, els més tardans, ja de l'època de l'eclosió de la polis, que és l'època del mateix Homer. Vull dir que és tota una, vull dir que és tota una dicrotonia, una diacronia, perdona. Una altra cosa és si els estrats són tan fàcilment identificables com ja ara ho he dit. És a dir, els objectes materials de vegades són fàcilment identificables. Però, en canvi, els exemples, la supervivència socials ho són més. Trobem Témenos. Témenos, que en principi ho podria traduir molt malament per domini feudal. Domini feudal voldria dir que els que tenen un Témenos és un eco d'una institució que els grecs d'època arcaica potser ja no coneixien. Però aquest Témenos fa referència, i dic aquest cas concret, a l'època, com que no tenim notícies clares sobre com era la possessió de la terra a Micenes, entens el que vull dir? O sigui que hi ha ecos, segur, que siguin identificables com a tals ecos, segur. Moltes vegades es presten a més d'una interpretació històrica. I com que Homer, d'alguna manera, és com un riu que ho arrossega tot, clar, tu vas amb un sedàs, i intentes fer piles d'això, piles d'això, piles d'això, però no sempre la destina, l'origen està clara. Vull dir, no és tan senzill com un estrat arqueològic s'identifica perquè hi ha ceràmica i hi ha seqüències ceràmiques. Vaja, oi que és així que es fa? Més o menys. Vull dir, és molt més complicat. El problema és que per començar amb seqüències mítiques o amb seqüències lingüístiques no és tan fàcil de fer això. Perquè els estrats, la llengua és alterna. I tu, de vegades, parlant, fas servir una paraula que es va introduir en català abans d'ahir al costat d'una que ja feia servir Ramon Llull. Doncs és això. Vull dir, la identificació d'aquests estrats no és senzilla. Això no vol dir que no s'hagi d'intentar, etc etc, però no és una cosa palmària de cap de les maneres. Això és el que jo diria. Moltes gràcies.